Cada vegada que fem un d'aquests gestos estem enviant 3 grams d'alumini a l'abocador. Milers de productes d'alimentació, salut i cosmètica fan servir aquests envasos, que contenen cel·lulosa, polietilè i una aleació d'alumini. Uns envasos que aïllen especialment els productes de la llum i agents atmosfèrics, cosa que permet conservar-los una llarga temporada. Fins ara no hi ha ningú, ni a Catalunya ni a l'estat espanyol, que aprofiti aquest residu que any rere any s'acumula als abocadors. Des de fa uns mesos, una indústria ubicada a Móra la Nova ha aconseguit el que molts equips d'investigació estaven buscant: poder recuperar l'alumini d'aquests embolcalls utilitzant material de rebuig dels fabricants com a matèria primera. Hi ha gent que peguen les làmines, que les pinten, que fan tot aquest procés. Llavors, mentre apeguen, mentre fan coses, no aconsegueixen que el 100% sigui bo. Llavors, hi ha una part important de rechaç, productes que no estan ben fabricats, productes que no compleixen normes, en fi, no compleixen mides, sempre hi ha uns rechaços. I jo calculo que aquí a Espanya això es pot valorar amb unes 100.000 tonelades anuals. El projecte Alumini i Energia, que dirigeix Francesc Bernet, presumeix d'haver aconseguit fer rendible la separació d'aquests materials a base d'una combustió a baixa temperatura i sense oxigen. El procés està funcionant a mig gas, ja que es processen 10 tones i s'aconsegueix extreure 3 tones d'alumini cada mes. Bé, aquest material és un material que és molt complex el seu reciclatge. Fins ara és un material que no es recicla o que no s'ha aconseguit reciclar, almenys en aquests percentatges que estem parlant. Nosaltres hem desenvolupat un sistema per a treure el que és l'alumini i valorar tèrmicament tot el que és la cel·lulosa i el polietilè. El granulat aconseguit està a punt per entrar als forns de fusió o a molins de trituració per fer-ne pintures o explosius. Cada any al món es fan servir més de 100 milions de tones d'alumini. És el segon metall més emprat després de l'acer. La indústria està molt interessada en la recuperació d'alumini vell, perquè fa servir 20 vegades menys energia que la producció d'alumini nou a partir de la bauxita, el mineral d'on s'extreu. La gran quantitat de residus que genera i d'energia que fa falta en aquest procés encareix molt el producte. A més, l'energia necessària acostuma a extreure's de centrals hidroelèctriques que construeixen grans preses i que inunden extenses zones d'important valor natural i obliguen milers de persones a desplaçar-se.